Barx es pot accedir per 2 carreteres, una que ve de Gandia i una altra de Simat. Per ací és per on vinc. Mentre puges la costera pots gaudir de les vistes i albirar la vall de la Valldigna, amb el monestir de Santa Maria comandant un paisatge que mor a la mar. Barx es troba a una vall elevada a les faldes de les serres de Buscarró i el Mondúber. Això va permetre el desenvolupament de l'agricultura, una activitat molt devaluada en l'actualitat. Hola, Teresita. Leoncio, què tal? Hola, mira, estem preparant això. Però ja estan preparats? Ja, bueno, tenim així estos per omplir encara. Ah, val, és que jo volia que m'ensenyareu com es fa. Sí, no. Seguida. Que contem els ingredients i... A veure, són pastissers de moniato, hem de dir, no? Pastissers de moniato de Pasqua. De pasta. Això és el típic de Pasqua, sí. I ara és de la pasta del pa nou. Este és moniato, però casero. I com el fas, el moniato casero? Pues vaig al mercat, el crompe, després el netege, el posi a bullir, després el pele, el passe pel passapuré i el confite. Molt bé, i estan estos pastissers, i el rotllo este de què és? El rotllo és, mira, això és cabello. Hi ha qui no li panya el moniato i és cabello i rellenat i en anous. I en anous. Sí. És de la mateixa pasta del pa nou. I a això li peguem una muntadeta nou perquè traiga el brillo i lluent. Ah, sí, perquè es quede més... Perquè paren lluentet. Si no us ho posa igual això que... I això és blanc d'ou que posem per carar de rotllos estos. A Pasqua, uns se'l fan en xocolata i altres se'l mengen en sobrassà. Ui. Sí, antes de Lo de la sobrassà m'ha deixat descol·locada. Sí. L'amor de Pasqua. Diu que dolç i salat és boníssim. I podem sucreixina perquè ho volen ben sucret. Què en fiquem? Això així dins, no? Com tu has fet abans, a la meitat. Mitja lluna. I els pastissets, Teresita, ja estaran? Ja estaran, ja. Vaig en seguida per ells. Ja estan així. Ara els enrotllem i au. Mare, que bo! Entets? Ala. Teresita, moltes gràcies. Leoncio, enhorabona per això. I que vos agradi. Ho disfrutaré, gràcies. Adéu. Adéu. La Drova és la vall dels estius familiars. La vall somiada durant l'hivern. La vall on els dies duren molt
i hi ha fonts i coves on anar a buscar tresors, on les nits es fan llargues de tant velar i jugar amb els nous amics. La Drova és la vall desitjada. Així defineix Josep Piera la Drova, un antic lloc d'estiueig que avui en dia s'ha convertit en una zona residencial. Ell viu ací tot l'any i tots els estius de la seva vida també els ha passat ací. A que sí? Sí. Com estem? Hola. Mira, esperant-vos. Sí? Sí, passa. Passem i me contes moltes coses. Tot el que vulgui, només faltaria. Bueno, jo crec que una vida dona per a molt, no? Jo fonamentalment em sent poeta. I el sentit de la llengua per a mi també, el ritme i la cadència de la llengua és molt important. Després d'ahir he passat a fer alguna novel·la, és dir, en el cas concret de novel·la històrica o biografia novel·lada, la d'Ausiàs Marc, per l'interès personal del personatge, per a mi i per a la cultura en general, i després llibres de viatge, pel Mediterrani, Grècia, Itàlia, Marroc i ara Jerusalem, com et dia, que són la cosa que més m'agrada, perquè jo soc Géminis, jo tinc una doble personalitat, podríem dir. La inspiració és capritxosa, ve del lloc que menys et penses. Històries, paisatges, persones, records. Jo considero que la vida és un viatge, no?, amb data de tornada definitiva. I m'agrada viure la vida amb aquesta capacitat de sorprendre't. Viatjar em posa en una situació anímica molt especial, que aleshores és quan jo disfrute de la meva soledat. I tu què estimes tant la Drova? Per a tu la Drova és Barts, Barts és la Drova, o la Drova és la Drova i Barts és Barts? En la memòria la Drova és la Drova. Entonces, de xiquet estava molt clar que hi havia dos mons, per no dir tres. Gandia era un món, que era el món de l'hivern, el món del col·legi, el món de casa. La Drova era el món dels estius, el paradís particular, que dic jo. Barts era senzillament el poblet que estava al costat de la Drova, al qual hi anàvem quan hi anàvem, perquè aleshores 3 quilòmetres a peu per a uns xiquets era molt gran. A hores d'ara considero que Barts i la Drova són un mateix món. Per a certa gent, la vall de la Drova, on he triat viure, serà una simple clotada, el llit erm d'un riu oblidat, o uns bancals de secà avui fets malbé per l'abandó. Som molt sedentaris, som molt de dins de casa. Jo quan estic dins de casa, com jo dic, la meva companyia, el meu amant, és aquest artefacte, no? Que és amb qui més hores passe al llarg dels dies, ell és el qui més companyia em fa. Jo vull viure així tota la meva vida, vull morir-me així, vull desaparèixer així també, formar, com jo dic, tornar a formar part d'aquest paisatge. Jo, per la defensa d'aquest tros de territori, per la resta ja he dit que està en mans d'altres. Però jo per aquí seria capaç de tot. I si jo t'encomane que me dugues a dinar on m'has comentat abans? Jo, per tu, et porto a dinar i si vols a més llocs encara. Anem a dinar i després continuem parlant? Doncs vinga, anem a dinar, que ens espera una paella. Un dia, fa anys a Barcelona, dinant un arròs als 7 portes en companyia d'altres escriptors acostumats a la bona taula, va eixir a relluir, com un de tants motius que amenissaven la conversa, el tema de la paella i dels arrossos valencians, i de com era de difícil, a València, trobar una bona paella en un restaurant. Bueno, pues això és la Drova, que diguem, i és una vall que durant molts anys ha estat una vall agrícola, ara pràcticament és una vall de segona residència,
que on viu gent, alguna molt poca tot l'any, la majoria de cap de setmana o d'estiu, i que això abans estava dedicada a la vinya i al secà, un secà molt paregut al de Mallorca, perquè els habitants de Barx, o millor dit de la Droba, venen de la Marina i són, diguem-ne, hereus de mallorquins antics. Així hi ha un parlar molt melodiós que recorda molt el de Mallorca, i el paisatge igual. És a dir, ametllers, vinya, figueres, olivera, secà. Bueno, mira, això és el famós camí de la Segador. Què vol dir el camí de la Segador? Pues un camí de ramats que és el que dona sentit a esta vall. I així estem en un lloc, veus, el que dèiem abans, quan parlàvem de la Droba, de què volia dir la Droba, cruïlla de camins. Així veus els 4 camins que s'ajunten. Podríem dir que estem en el lloc que dona nom a la vall. Droba vol dir això, encreuament de camins. Així tenim, això és el camí de la Segador, que és de Gandia a Xàtiva el camí més curt per als ramats de muntanya, per a la pastura. Per així anem cap a les fonts, allà està la font de la Droba, allà dalt està la font de la Mongeta, és a dir, a partir d'ací tots són fonts. Allà està la font del Parpalló, més enllà està la font del Garrofer, tot és una estructura de fonts que van vorejant, millor dit, el camí va vorejant les fonts. The whole day through, just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Georgia, Georgia, a song of you comes as sweet and clear as moonlight through the pines. Hola, Barry. Hola, Margaret. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Bien, bien. ¿Y tú? Yo muy bien. Oh, He venido a ver cómo trabajáis. Sí. Cuéntame, Margaret, ¿qué estás pintando? es Escocia, Edimburgo. Hace años mucho fuego. Sí. Roto. So, hoy Es más bonito. más Hoy bonito. está mejor. Sí. ¿Sí? Enséñame qué más cosas haces. sí. ¿Ves? Siempre tu cielo rosa, ¿eh? Sí. ¿Esto qué es? Es Ah, Játiva. Játiva, sí. Ah. Yo gusto mucho castellos. ¿Te gustan los castillos? Sí. ¿Y estos que estoy viendo aquí, qué son? Estas montañas, paisajes. Montañas aquí, es fácil, es aquí. ¿De aquí de la Droba? Sí, la Droba. Ah, este es Aquí, el paisaje. sí, Oye, sí. Barry, cuéntame lo que estoy viendo. Esto es el paisaje que tenéis delante de casa. Sí, después, sí, está. Sí. Es más fácil. Ujú. Y estos cuadros que ya hay por aquí son tuyos. Sí, es el 4 estaciones. ¿Estas son las 4 estaciones? Sí, primavera, verano y después... Después el otoño y el otoño invierno. y invierno. Bueno, y tu pintura de todos los estilos, ¿no? ¿Esta es Margaret? Es Margaret Domingo, sí. Although I smile tenderly, still in peaceful dreams I... Oye, Barry, cuéntame cómo vivís aquí en la Droba. ¿Cómo se ¿Cuántos vive? años? ¿Cuántos años estáis aquí? Permanente aquí, 15 años. 15 ya. 15 años, sí. Ajá. Y antes visitaba la Droga y la playa en Gandía para 40 años. 40 años viniendo 40 de años, vacaciones. sí, siempre para vacaciones. Es un sitio tranquilo este, ¿no? Muy tranquilo, Para muy vivir. tranquilo, sí. Antes aquí muchas flores también, muchas flores, ahora no mucho. ¿Y hacéis exposiciones o algo? Sí, en noviembre los dos tienen una exposición en Gandía. Sí. Muy bien. Margaret tiene 2 exposiciones en Edimburgo, siempre años, sí. Después aquí
una exposición en Barch este año. All the arms reach out to me, all the eyes smile tenderly, still in peaceful dreams I see the road leads back to you. Georgia, Georgia, no peace I find, just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Aquesta és l'església de Sant Miquel Arcàngel, que és el patró de Barx, encara que la devoció dels barxers està més dedicat a la Divina Pastora. Sí, anem cap allà. Anem, Per mira. exemple, els orígens del poble. Pues, etimològicament, el nom de Barx ve de l'àrab Barx al-Jebal, que volia dir torre de la muntanya. La primera notícia sobre l'època cristiana, referent al poble de Barx, la tenim del dia 15 d'abril de 1252. Eixe dia, estant a Borriana, el rei Jaume I va fer la entrega de Barx a un cavaller aragonès que li diuen Eiximent d'Albero. Este el va deixar als seus hereus fins que, arribats a 1300, el dia 3 de març, la descendent, que en aquest moment era la propietària, una tal Sancha Eiximent de Pena, va vendre Barx a un cavaller de la ciutat de València que li diuen Bernat d'Esclapers. Aquest home va actuar en nom del rei Jaume II en aquest moment, i el 4 de novembre del mateix any de 1300 va reconèixer públicament que havia fet la compra amb diners i en nom del rei Jaume II. I en aquest moment el rei va entregar Barx als frares del monestir de Santa Maria de Valldigna, que havia estat fundat el monestir el dia 15 de març de 2 anys abans, de 1298. Barx era una propietat que depenia exclusivament dels frares. En un primer moment es va intentar assentar així població cristiana perquè els musulmans van fugir absolutament. És a dir, al pertànyer a un senyoriu eclesiàstic van fugir. Però la vida sí era tan dura que la gent que arribava acabava anant-se'n perquè no es podia viure. Els frares es van donar compte que així la gent no volia estar i van prendre una decisió: construir cases que serien entregades amb les terres a aquella gent que vinguera. I aquestes cases que van construir és el lloc on estem ara. Bueno, i així el que veus, esta paret blanca, que és la part inferior de la casa abadia, en aquells temps és el fonament de la torre que donava nom al poble, i així també hi havia unes dependències per a l'economia local de l'època. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Hola. Ricardo? Hola, Hola, què tal? Ricard. Soc Miluca. Què tal? Encantada. Venia perquè m'han aconsellat que dini així i que conega la teua cuina. Molt bé. Pues senta't així i preparem unes quantes cosetes de lo que fem nosaltres. D'acord, gràcies. Vinga. Tristeza não tem fim, felicidade.
Hola, què tal? Ricard, que bo estava tot, Molt bé, m'alegre. T'assentes en mi a prendre cafè? Sí, me sento un poquet. Que no. I conta'm, com descrius tu esta cuina que és tan variada i... No sé, pense que és una cuina netament valenciana, amb productes molt típics. El que passa és que alguns estan perdent-se i altres pues, s'han gastat tota la vida, més si els pobles com Barx, productes que es gasten molt. Nosaltres carta tal qual no en tenim. Sols fem els dos menús de degustació, un més curt i l'altre més llarg. Aleshores, jo crec que és l'ideal perquè sempre estàs treballant en els productes que realment t'apeteix i en els que estan en la temporada alta i en lo que el demana el cos treballar en aquests moments. Jo crec que és molt esclau senyir-te una carta i més en un poble com Barx. Entonces, hem preferit centrar tots els esforços en 10-12 plats setmanals que poden anar variant-los pues, això, cada setmana, cada 2 setmanes, i en això el que fem és que sempre tenim el producte idoni en cada moment. Escolta, i a ta casa? Qui cuina? A ma casa ma mare, ma mare i ma mare, per supost. No tens una vergonya? No gens. Pues sincerament te felicite perquè ha dinat molt bé, Moltes gràcies, m'alegra molt. La Oveja Negra! No! No! La Oveja Negra! No! La Oveja Negra! No! Para, mira, tenim visita. Hola. ¿Qué eso es el rock del garacho? ¿Qué pasa así? No, és el rock de Barx. El rock de Barx. Som un grup que ens ajuntem, som una colla d'amics, i ens ajuntem així cada dissabte i ens fem 4 cervesetes així, xerrem i ho passem bé. Passem el rato. Fem rock dur, però també tenim una cançó que és de la Guerra Civil, que parla del poble i la dediquem al poble i tal. També temps dueu tocant? Pues portem 3 anys, almenys per ahí estarà. Com a Just Do It, 3 anys. 3 anys. Sí. Una cosa així. Com a Just Do It, Això que portem 3 acabes de fer tu. I què cantem en anglès? No, cantem en valencià. No n'hi ha ningú que cante en valencià. Tot és en castellà i n'hi ha una saturació i després. Clar. Nosaltres cantem conforme us han ensenyat a parlar. Teniu algun disc que fet ja, alguna maqueta o alguna cosa? Sí, tenim una maqueta que està per així. Mira, com pots veure. Ah, és ja un CD editat, no? Sí, hem fet un CD. Però quantes cançons ne té? 7. I a mi sempre m'ha fet molta il·lusió cantar en un grup i... Ah, sí? Sí. Vas provar? M'agradaria. Encara, doncs tinc una lletra per així. La deixes? Sí. Val, doncs cantem. Però abans anem a despedir-nos dels nostres companys. Vaig a fer d'estar, no? Agarre el micro i diem, amics, ja heu vist que Barx és un poble no tan tranquil com pareixia. És xicotet, però molt complet. Així que jo me quedo així a finalitzar el concert i qui sap, a la millor d'ací, a l'Estrellat. Anem? No veges. Vinga, fins al poble que ve. Adeu. L'atmosfera ho porta, tot això s'haurà d'acabar, diuen les dones plorant. Quan s'acabe esta guerra maldita, quan s'acabe s'haurà d'acabar, agarrarem una bona epidèmia per de prompte la mata aspirar. Tot això l'atmosfera ho porta,